Hola, em dic Alba Cortés i aquest és el primer any que curso el batxillerat dual. Actualment estic fent anglès i Life Management Skills. I el batxillerat dual m'ha portat el fet de saber entregar les tasques a temps, organitzar-me, perquè tenen una data límit, i he millorat la meva competència lectora, ja que he hagut de llegir molts textos en anglès. Hola, soc la Maria Figueres i estic cursant el batxillerat dual fent English 3, Management Skills i History of the USA. I alguna de les coses que he après de la batxillerat dual, per exemple, és a citar les fonts, ja que fem moltes redaccions i sempre ens diuen que citem totes les fonts. I també he millorat molt la meva expressió escrita i oral perquè fem sessions d'Skype amb la tutora. Soc el Joan Oliver i aquest any estic fent el meu primer any de batxillerat dual i el que he après són els continguts que treballen els alumnes americans i la metodologia online.